Carme, tres persones tan importants per tots nosaltres, tres persones tan importants per la gent d'Òmnium, però tres persones tan importants per tot el país. Per això venir a Sabadell a un acte com el d'avui ens emociona moltíssim. I ens emociona, a més, fer-ho amb tants amics i amigues i fer-ho aquí amb la Maruja, la mare d'en Jordi, amb les germanes i els nebots d'en Jordi Cuixart, amb la germana de la Muriel Casals i amb tantíssimes persones que estimen aquesta ciutat, que estimen la Carme, que estimen aquest país i que han fet de la nostra entitat d'Òmnium també una entitat important, una entitat tan gran al servei sempre de la gent d'aquest país. La Carme, com us deia, una persona tan estimada per la nostra entitat, que va estar tants anys a la Junta d'Òmnium aquí a Sabadell, que va treballar colze a colze amb tantíssimes persones arreu del país i fent això que és tan important que ho fem també ara, que és arremangar-nos, sortir al carrer i anar a explicar aquest projecte de la República de tothom i per a tothom, i parlar, perquè la Carme això és el que fa, parlar, seduir amb aquesta mirada, amb aquest somriure, com també ho fa en Jordi Cuixart. Per això els tenen a la presó, perquè saben que són gent de conviccions, gent ferma, gent que quan surten al carrer es fan escoltar, gent que tenen aquesta capacitat de convicció, de fer que les seves idees traspassin fronteres, traspassin murs d'injustícia. Per això avui també som aquí recordant-los, recordant la Carme, recordant en Jordi i dient que ells a la presó, però nosaltres aquí al carrer seguim exercint aquests drets que ara mateix estan sent vulnerats. Amb la Carme, com us deia, la gent d'Òmnium ens uneix una història d'amor des del primer dia, des que ella formava part de la nostra entitat aquí a Sabadell, però també, sobretot, quan ella i la Muriel ens van ensenyar a no posar límits als nostres somnis. La Muriel i la Carme, dues dones que van demostrar que aquest país, si volia, podia ser capaç de fer-ho tot. Amb elles vam imaginar aquest futur que sabem que encara no ha arribat en la plenitud, però que el tenim a tocar si entre tots i totes seguim avançant. Elles van posar aquestes bases, elles van insistir, van parlar amb tothom, sempre des del diàleg respectuós, sempre amb voluntat de fer pont, de ser persones que sumessin, que aglutinessin al seu voltant. Aquest és el gran aprenentatge que vam aprendre de la Muriel i també l'aprenentatge que encara tenim ben present de la Carme. Per això per nosaltres, per Òmnium, és tan important Sabadell, és tan important la Carme, en Jordi, i sou tan importants sobretot tots vosaltres, tots els que sou aquí, tots els que cada dia, en aquests gairebé 11 mesos d'injustícia, heu seguit sortint als carrers per denunciar aquesta vulneració de drets fonamentals, per dir que no pot ser que hi hagi una presidenta del Parlament que simplement per haver permès un debat al Parlament estigui a la presó, que no pot ser que hi hagi el president d'una entitat cultural que estigui tancat a la presó simplement per defensar els drets, el dret a manifestació, el dret a l'autodeterminació, que no pot ser que en Jordi Sànchez estigui a la presó, ni mig govern tancat i anat a l'exili, que no pot ser, i davant d'això, la mateixa fermesa de sempre, la fermesa de la Carme, la fermesa d'en Jordi, la fermesa també que tenia la Muriel, aquestes conviccions fortes són les que ens permetran seguir endavant. Seguir endavant ara que tenim aquest judici, un judici de la vergonya, un judici en el qual el que farem serà agafar l'exemple dels nostres presos polítics i tenir ben present que no anirem a defensar-nos de res, perquè cap dels nostres presos no comés cap delicte. El que farem serà denunciar aquest estat que sistemàticament vulnera els drets i les llibertats de la ciutadania d'aquest país. I avui, per tant, deixeu-me també que recordem aquestes més de 1.000 persones que estan sent investigades, represaliades per l'estat espanyol i sobretot que amb la Carme, amb la Muriel, amb aquest aprenentatge, amb aquest lideratge femení, avui diguem des d'aquí que ens fa falta la Dolors, que ens fa falta l'Anna Gabriel, que ens fa falta la Marta Rovira, que ens fa falta la Clara Ponsatí, que ens fa falta la Meritxell Serret i, evidentment, que ens fa falta, Carme, ens fas molta falta. Et volem aquí, et volem ara, entre nosaltres, perquè aquest país, entre tu i tantes dones d'aquest país, ens heu ensenyat a no rendir-nos, a seguir endavant. I això és el que farem amb l'aprenentatge de totes elles. I deixeu-me, per acabar, que una persona que li encantaria ser aquí i que s'estima moltíssim a la Carme, tant com ens estimem tots els que som aquí, en Jordi Cuixart, deixeu-me que us adreci unes paraules en nom d'ell. Diu així: estimadíssima veïna i presidenta,
Com en som d'afortunats de compartir temps i lluites amb la teva fermesa i conviccions. Des del mateix carrer on vivíem, el carrer Unió del Centre, i amb bons amics de veïns com en Pau Llong, l'Eudald Griera o el Lluís Brunet. També compartint a la Junta Local d'Òmnium. Avui que tanta gent que t'estima ha vingut a Sabadell, no deixarem que ens robin la felicitat. Per això tenen tanta por. Perquè sabent-nos valents i acompanyats, avui som feliços. Perquè units amb tots els nostres matisos, fem del somriure la revolta. Perquè com tu sempre ens ensenyes, seguim omplint carrers de forma massiva, cívica i festiva. Deixa que recordi dues altres grans sabadellenques que sé que també compartim de referent, la Teresa Rebull i l'enyorada Muriel. Pels dies que vindran ens emmirallem en la teva determinació de dona forta i solidària, Carme, pels drets polítics, per les llibertats de tots, pel parlamentarisme i per la dignitat nostra i de les noves generacions, i sense renunciar a res. Amb estima, tendresa i tot el coratge, avui a Lledoners també cridem Free Forcadell. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, presó de Lledoners.